CaixaBank patrocina els esports. La Pirinaica ha guanyat per 0-2 a la Unió Llefià de Lleida en el partit en què Oriol Untanga s'estrenava com a entrenador de l'equip del barri de l'Amion, després que el club decidís la destitució de San José, pels mals resultats que estava sumant l'equip, malgrat que el joc no era del tot dolent. Oriol Untangas retorna al club manresà, ara com a primer entrenador, i decidit a seguir reforçant l'esperit d'equip de barri. El veig amb molta il·lusió, amb moltes ganes, veig l'equip també motivat, i res, és recuperar l'essència de barri, l'essència de l'equip, la concentració, i intentar tornar a sumar punts que crec que aquest equip s'ho mereix, i s'ho ha anat merescut durant les jornades passades, però per circumstàncies no han anat succeint. Amb la victòria de la Pirinaica, l'equip de l'Amion surt de la zona de descens. Per la seva banda, el joanenc, també en primera catalana de futbol, perdut 1-3 davant el Sant Maure i entra en zona de descens d'aquesta categoria. CaixaBank ha patrocinat els esports.